L'entrevista. Bàrbara Monar és una dietista especialitzada en la menopausa, climateri i salut hormonal femenina. Nascuda a Eivissa, actualment resideix a Arbúcies. Impulsora del moviment Reina Sin Regles i autora de la primera aplicació en menús i activitat física per la dona amb menopausa, ha esdevingut una de les dietistes més influents al moment, gràcies al seu compte Hablando de Nutrición, que té prop de 240.000 seguidores i seguidors. Un fenomen social on Bàrbara Monar ofereix les claus per mantenir una bona salut femenina a partir dels 40 anys. Com una eivissenca ve a parar a Arbúcies? Pues molt fàcil. Jo tenia 18 anys, jo volia estudiar periodisme i aleshores a Eivissa, estem parlant de fa més de 20 anys, no hi havia carreres, només hi havia administració i direcció d'empreses i infermeria. Jo tenia molt clar que volia estudiar periodisme i llavors me'n vaig anar a Barcelona. Quan vaig acabar la carrera no vaig tornar a Eivissa, vaig tornar 2 o 3 anys, però vaig tornar una altra vegada a Barcelona i en aquests anys treballant com a periodista la casualitat va fer que vaig conèixer un arbocient i fruit d'aquí pues aquest arbocient que em va portar Arbúcies i aquí estic visquent Arbúcies molt feliç. Ets dietista i també blogger. Tens un compte d'Instagram molt nutrit. Pues ha anat increixent. Al principi jo parlava de la menopausa i eren uns vídeos i un contingut que no tenia ressò. En els últims anys la dona ha demanat o ha vist que necessitava més informació sobre la menopausa i això ha anat fent que jo em m'anés posicionat dintre d'Instagram i cada vegada més gent m'ha anat coneixent. La meva diferència respecte a altres continguts a la menopausa és que li dono un contingut com més còmic, encara que realista, i amb una vessant molt científica, és a dir, tota la informació que dono està basada en els últims estudis científics, de manera que barrejo una clau d'humor amb ciència que té molt bona acollida amb la dona actual a la menopausa. Quines consultes són les més habituals? Pues mira, la primera consulta més habitual és la de l'augment de pes. Hi ha un enlentiment del metabolisme fruit del descens hormonal i del pas dels anys i això fa que augmentem de greix, sobretot de greix visceral. Aquest greix està relacionat amb malalties com el síndrome metabòlic o la resistència a la insulina i la diabetes. Llavors, una motivació que pot ser primer física, després la hem de canviar per un tema de salut, per evitar malalties. I després, la segona consulta molt habitual és la falta d'energia. I una de les causes d'aquesta falta d'energia és que dormim pitjor degut a aquest descens hormonal. I una de les maneres, a través d'alimentació, de poder millorar aquesta qualitat de la son és menjar més proteïna que té triptòfan, que és un precursor de l'hormona de la son. Llavors, quan més proteïna mengem, més melatonina estarem sintetitzant, millor dormirem i llavors tindrem més energia. Acabes de publicar el llibre Reines sin regles. Sí, Reines sin regles, que acaba d'arribar a la segona edició en menys de 15 dies. Va néixer del fruit de la necessitat que hi ha de saber quins canvis metabòlics hi ha en aquesta etapa. I llavors jo el que faig en aquest llibre és explicar amb capítols, 13 capítols, faig un repàs de cada un dels símptomes perquè entenem quina és la base fisiològica i metabòlica que provoca aquests símptomes, però també com a través d'alimentació podem millorar tots aquests símptomes. Llavors, per exemple, per millorar l'energia, una de les claus és poder esmorzar correctament. Llavors, en aquest capítol on parlo de l'energia, explico concretament quins aliments han de formar part de l'alimentació en l'esmorzar per poder començar aquest dia amb més energia. El teu treball se centra en la salut femenina? Sobretot se centra en salut femenina. El meu públic objectiu és la dona, no l'home, a partir de 40 anys, que hi ha un descens hormonal. Fruit d'aquest descens hormonal poden haver-hi malalties associades, com la hipercolesterolèmia, la diabetes, risc cardiovascular, i llavors jo em centro molt en el tema de la salut. Què succeeix? Que normalment la dona
ve per una motivació física, perquè veu que perd massa muscular, que ja no està tan tonificada o que augmenta de greix. Però el que s'ha de fer a consulta és canviar aquest xip de no fer canvis en la teva alimentació per un tema físic, sinó per cuidar millor la teva salut. Si la teva motivació és salut, llavors no tens tanta pressa en fer aquests canvis i disfrutes més d'aquest procés de canvi d'alimentació, amb la qual cosa ho acabaràs sostenint molt més temps en el temps.